Vallromanes decideix, us vull dir que per nosaltres avui és un gran dia. És un gran dia perquè entre tots estem aconseguint que Vallromanes estiguin al mapa. Estiguin al mapa dels pobles que tenen una societat civil amb suficient personalitat com per organitzar-se i poder portar a terme aquesta tasca tan important que és la de la consulta per la independència. Consulta que, com tots ben sabeu, s'està estenent per tot Catalunya i que ha de demostrar que els catalans, tots els catalans, volem decidir. Volem decidir nosaltres, no que decideixin els altres per nosaltres. I també us vull dir que és un fet, per una societat, és un fet de normalitat democràtica el que ens preguntin a tots sobre aquells temes importants que a tothom interessa, com és aquest tema que ara estem debatint o estem parlant. També és un fet de normalitat democràtica el fet que la gent participi i que participi majoritàriament. I que per exercir aquesta normalitat democràtica teniu en compte, sabeu, que qualsevol moment és bo, qualsevol moment és oportú. No us tenen que dir quan és el moment. Per tant, i des d'aquesta comissió, la comissió Vallromanes decideix, us volem demanar a tots dues coses. En primer lloc, us volem demanar que us feu voluntaris. Tenim una gran tasca per endavant i tenim necessitat d'ajut. Veniu amb nosaltres, us donem feina, segur. Però penso que també us ho passareu bé i al mateix temps crec que estarem tots contribuint a escriure la història de Vallromanes. No tan sols la història de Vallromanes, crec que també la història del nostre país. En segon lloc, en nom de la comissió, us vull demanar que ens ajudeu a treure la gent de casa seva, la gent de més de 16 anys, a la gent, inclosos els estrangers, que surtin de casa seva el 20 de juny i que vagin a votar, o si més no, que votin anticipadament. Per fer això, des de la comissió, intentarem fer-ho el màxim possible fàcil, però necessitem l'ajut de tothom per aconseguir que la gent s'expressi en un sentit o en un altre, tant se val, però que s'expressi. Bé, per endavant us dono les gràcies amb ambdós dos sentits. Espero que ens ajudeu. Bé, i ja per acabar, només em queda potser demanar al nostre digníssim Ajuntament una cosa. Tenim la sort que tenim aquí l'alcaldessa i aprofito per fer aquesta demanda. Necessito que l'Ajuntament ens escolti, que ens ajudi, que la feina ja la farem nosaltres, però necessito que l'Ajuntament s'involucri com s'ha involucrat en tants altres pobles que la consulta ja s'ha fet o que es farà aquest 25 d'abril i que gràcies a ells la consulta ha sigut un èxit. I ha sigut un èxit perquè els ajuntaments són els que tenen els útils, són els que tenen els locals, són els que tenen, en definitivament, les eines que no té la societat civil. Amb aquest poble, de moment, no he tingut cap inconvenient i estem molt contents i penso que l'Ajuntament ens continuarà escoltant. I dit això, ja només em queda dir, repetir altra vegada, que moltes gràcies. Visca la consulta, visca Vallromanes i visca Catalunya!